aquest és el que treballarà i aquest és el de seguro. Així estem assegurats els dos. I fixa't que no hi posem mosquetons. Aquí seria més fàcil posar dos mosquetons, però no hi posem mosquetons per una raó molt senzilla. Perquè està al costat del camí i, hi ha molt de pirata que potser aquí veu un mosquetó i se l'emporta. Aquí la corda pelada, doncs, bueno, potser també se l'emportaran, però ja no és el mateix. El ràvel és de 18 i la corda és de 30, o sigui que sobren 12 metres. I el nom de la cova? Avenc de la Codoleda. Perfecte. Molt bé, l'Alicia ja està preparada. Estem aquí a punt per entrar. Vale, vale. Ja està. Ja estic a dintre. Molt bé. A partir d'aquí ja és fàcil. Ja és molta l'aire, eh? Sí, sí. Vinga, fins ara. Fins ara. No, saps què? Quasi que... Mireu quina columna. Uau, quina columna més maca, sí, sí. No és tan fàcil. No és tan fàcil. El que passa que activa, no, la motxilla? No. Espera, et faré una foto. A veure, és que vull mirar. Sí, sí, mira, perquè és el més... Uau! Quina passada! Sembla de mentida. I ara el camí és per aquí. Mira, de 9 metres. La corda de la remuntada. Ah, mira, mira. La corda de la remuntada. Bé, hi ha formacions aquí, eh? La via classe. I arribem al final de la via classe. I aquí tenim la corda fixa, que no hi ha nus, eh? Aquí hi havia un nus abans. Sí, ajuda molt tenir una corda. O sigui, tenir un contrapès o algú que t'estiri. I us dic una cosa, això que hi ha aquí no és un reenvio, és el passamans final. Te faig una toma? Mira, no ho sé. Ara aquí, el reenvio, canvi de la corda. El cristall. Sí, sí, sí. Ja. Sembla roses del desert. Últim tram fins arribar al passamans. I ara aquí ja ens tallem tot el material perquè les gateres, si no, costa molt de passar amb tot el material penjant. Ara guardem tot. Vinga, ara aquí tens el recanvi, el reenvio. La vertical et tira per aquí, està clar. No sé si em puc tirar cap allà. No, no, ja està, ja has passat. Però vigila perquè la motxilla se t'enreda amb tu. Digues el passamans i surts caminant. Una cosa més estranya. La corda aquesta ja estava posada. Sí, sí. Aquesta és la gatera petita, la fàcil. Després ve l'estreta. Aquesta és l'ample. Ara ve la gatera final, hem de superar un petit mur d'un parell de metres. Aquí sembla que sigui sense sortida, però ara ens enfilem una mica per aquí, hi ha una finestra i allà ja es veu la llum del sol. Llavors ve la gatera final. Aquí hi ha el forat, ja veig el forat. I es nota una petita corrent d'aire. Puja, puja. Vinga, que aixecaré una mica. Puja. Tira, tira. La grimpada per arribar a la finestra. Una corrent d'aire fresquet molt bo. El que t'anima molt és que veus la llum del sol al final del túnel. El que passa és que es fa una pilota la motxilla.
se queda enganchado. Vinga, que ja està això. Molt bé, vinga, ja falta poc. Molt bé, vinga, ja surts. Ja et falta molt poc. No que molesta més. És la pols. Sí. Ara aquí la canal dels micos de Sant Llorenç. Una petita corda fixa que abans no hi era. La pols. Encara està la corda. Hem tingut sort. Encara podem recuperar la corda.